I avui acabarem el torn de tarda a Torelló, concretament a l'església del barri de Montserrat, on hi ha un cor que es va crear ara fa 40 anys, o que aviat farà 40 anys, perquè ara comencen a celebrar l'aniversari. I per explicar-nos-ho tenim ja escalfant la veu en Sergi Vives. Sergi, bona tarda. Què ens cantaràs? Doncs molt bona tarda, Guillem. Així és, aquí em trobo a l'església amb la Laura. La Laura és la directora d'aquest cor. Molt bona tarda, Laura. Bona tarda. Escolta, tot a punt ja per demà? Tot a punt, amb molts nervis, però tot a punt. Què cantareu demà? Demà farem un recull de 8 cançons, en el qual hi ha cançons que ja fa temps que havien cantat i cançons que de les últimes temporades de la coral. Tu ja ets directora d'aquest cor des de fa 3 anys. Què et va portar a agafar el relleu de la Dolors, que ara parlarem amb ella? Doncs res, la Dolors em va trucar un dia i em va comentar que ella es trobava en la situació d'anar-ho deixant i em va fer la pregunta de si jo volia agafar el relleu. I al principi t'ho penses una mica, no? Perquè dius, ostres, una altra coral, ja em porto una altra, i dius, bueno, va, com ho farem? I al final, doncs, t'acabes engrescant i dius, va, per què no? Anem a provar un assaig. Després d'aquest assaig veus que t'hi sents bé, t'hi sents còmode i dius, doncs va, engeguem amb totes les forces i ganes i cap aquí, i aquí estem. I quin és l'estat de salut actual d'aquest cor? Ara actualment som 24 cantaires i anem tenint algunes, algunes parades, perquè hi ha gent doncs força gran que integra aquest cor i per tant doncs el seu estat de salut doncs a vegades no els permet poder venir i fer tots els assajos, però sí que en principi doncs anem continuant i anem fent diferents concerts i diferents actes. I més enllà de demà, què ens espera per celebrar aquest 40è aniversari? Sí, doncs hi ha tot un cicle durant tot un any sencer, és a dir, des d'ara l'octubre fins l'octubre de 2024. Llavors, després de demà, hi haurà un concert de Nadal, perquè no ens podem deixar mai el nostre concert de Nadal, i que el farem amb el cor de Roca Prevera, també d'aquí a Torelló, i el farem aquí a l'església. Cantarem el poema de Nadal de Segarra. Després, al febrer, farem un concert intercultural amb diferents grups culturals d'aquí al poble. Cap al mes de maig, ja a l'abril, perdoneu, farem un concert doncs, de Sant Jordi, no el 23 d'abril, però sí per aquells vols. Llavors, cap al maig farem una col·laboració amb en Santi Carcassona, que ens portarà doncs, a treballar més tota la percussió corporal i instruments de percussió. Concert de final de curs al juny. Farem parada de vacances per agafar energia i força fins a arribar a l'octubre de 2024, on al Teatre Sirvianum tancarem i clourem els actes de celebració d'aquests 40 anys, inaugurant la història de Catalunya en Cançons, d'Antoni Ros Marbà, que ho farem amb la coral Cervià d'aquí, també Torelló, i el cor Gès. Doncs guanta quantes activitats, gràcies, Laura. Gràcies a vosaltres. Qui tenim també aquí és un dels membres d'aquest cor, és l'Agustí. És un dels membres més antics del cor i parlarem ara amb ell. Agustí, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Bona tarda. Un dels membres ja més longeus d'aquest cor. Escolta, com han estat aquests 40 anys? Bueno, molt plens, com si diguéssim. Sí, sí, ha estat bons 40 anys, molt goig, perquè la veritat és que ens ho hem passat molt bé. També tinc que dir que ha estat un niu d'amistat. Tots els bons amics que tenim ara els hem fet a la coral, aquí. Vol dir que molt intensos i molt bé. Clar, és que a més, per portar aquí tants anys, Agustí, t'ha d'agradar venir a cantar, eh? Pues sí, sí, sí. M'agrada venir a cantar i disfruto, la veritat és que sí, perquè si no, no es pot fer, perquè aviam, els assajos, els diumenges, venir a cantar, doncs bueno, és complicat. Doncs Agustí, que vagi molt bé demà. Molt bé, moltes gràcies. I que parlarem ara és amb l'exdirectora d'aquest cor, que com dèiem porta ja 32 anys, ho va portar 32 anys dirigint el cor, amb la Dolors. Molt bona tarda, Dolors. Bona tarda. Escolta, 32 anys segur que donen per moltes anècdotes. Explica'ns alguna. Bueno, moltes pàgines viscudes. A veure, n'hi poden haver moltes, perquè, clar, això que dius, en 32 anys, però una de les coses que ens ha acompanyat sempre ha sigut la catalanitat d'aquest nostre cor. No? Nosaltres, ja des de molt al principi, acompanyats sempre per mossèn Ramon Codina,
vàrem anar, diguéssim, a Catalunya Nord, vam tenir la sort de conèixer el cantautor Jordi Barre, vam cantar les seves cançons junts, vam fer una trobada aquí també, al Centre Cívic, i nosaltres havíem anat allà a Salses, el dia de la Diada dels Països Catalans, i aquella porta que es veu per la carretera, diguéssim, per l'autopista, nosaltres, tot el cor i tota la gent que hi ha passat, hi havia col·laborat a fer la porta dels Països Catalans. Dolors, gràcies. Esperem que també es visquin moltes anècdotes més i ja veus, Guillem, un any ens espera per celebrar aquest 40è aniversari d'aquest cor. Doncs anirem parlant també i nosaltres ho deixem aquí. No podem celebrar més el programa perquè arribem al final. Tornem demà a les 7. Que vagi molt bé.